Sí, bueno, però si no obren la porta, no diuen quina és. Però demanem o no? Que es el W, seguro. Ahora, su vuelo el de Fez hasta las 10:25 por lo menos no sale. Clar. Vale. Y está aquí. Si può. ¿Qué tal? Estoy muerto. Esas maletas ya, igual, para no tener que cargarlas dentro al coche. ¿Por qué? Las maletas. Para que salga agua caliente. Sí, hay un poco de distancia. ¿Y dónde está la ducha? ¿Cuál la ha dicho? Ah, Ahí dentro. La ducha per vera. This area. Veurem tota aquesta àrea d'aquí, ens ensenyarà ella I aquesta àrea. prepared a program for you. Jaima. això, Jaima. It's for nomads. There are people who still live in things like this. Hi ha gent que viu We're going to aquí. see them in the mountains. Tot what ho the- treuen ells perquè ho verdut, planten verdut. ells i ho cultiven We aquí. put this, you can smell. Marjolén. Marjolén. ابزر I movem per separar el que era la mantega i fer la... This is a goat skin. Cuero, de cuir. Goat skin. You know goat? Cuero. Cuero. This is the male. Normally there is a powder in it. So you take one like this. Sí, You go. Okay, take this one. sí. Like this. Va, no t'ho perdis, Gavi. Que anem a polinitzar-les. Al·lucina, això sí que no m'ho esperava. They- És fertilitzant, Sí, no? bueno, They say that. They say that. Ah, No, for me no, no. please. For me no, please. Sí, és fertilitzant. Quan una persona és estèril, s'ho pren, ho xafa, s'ho pren i té fills. This is whitewash. Just for Only for decoration. decoration and for insects. Okay. For The snakes. not snake, not snakes. Yeah. Dat moet niet waarom. Bon appetit. Bon appetit. Beets, potatoes, carrots, mixture of Y en este sentido, pues, ocupamos básicamente y de alguna manera prioritaria dos fases. Una es ayudar a encontrar el trabajo, contratando si hace falta esas personas, y otra es ayudarlas dándole un servicio, contratando por lo tanto gente para dar ese servicio. Les interesa mucho sacar a estos chicos al mundo laboral dentro de sus posibilidades.
llevar la música a los campos de refugiados. La idea inicial. واش كيديروا هذا شكون نوريها شحال شكون نوريها تعقد يلعبوا الكل No hi ha rics, no hi ha riqueses i que un caramel dona una alegria. Per cert, el caramel els donàvem en nom d'una associació que es diu Un caramel, una sonrisa. فريد هذيك الحلويات خليك الرابط. He says welcome. Alors ici, il y a le mot Arafat, il y avait voilà Oh, sorry. Allà a Gulmima i a tots els 21 municipis que vam visitar, doncs, parlem de municipis, doncs, hi ha municipis que hi ha 4 o 5 cases, vol dir que hi ha molt pocs veïnatges, sí que hi ha nens per tot arreu, i allà doncs, hem conegut diverses famílies amb certes problemàtiques i diferents problemàtiques. Un tema que ens han portat d'allà doncs, i que ja han començat a fer acció és doncs, una nena de 5 anys que necessita insulina per poder tirar endavant, perquè ja la insulina és cara, aquí és cara, doncs allà imaginem que és molt més cara, i aleshores doncs, el que estem fent és buscar alguna entitat, algun hospital, algun laboratori que tingui aquesta capacitat de poder fer una aportació d'insulina doncs, per a aquesta criatura. Fantàstic, avi. Fantàstic. Allà no hi ha aquella zona que està més bé o aquella zona que està més malament. El que nosaltres vam viure a Gulmima, el que és Gulmima, vull dir, podies trobar una família que doncs més benestant i que es havien pogut desenvolupar una miqueta més i que tenien una casa bé, però al costat tenies aquella família que doncs ni la casa estava bé ni ells podien ser molt feliços, però
hi havia mancances. El que més m'ha impactat, la pobresa. Però que dintre de la pobresa que tenen, la manera com viuen. Tots s'ajuden, tots treballen, tots fan una cosa o una altra. I és com un... tinc poc, però el que tinc em permet que quan tu vinguis jo et dongui més amb tu. I una cosa que em va impactar molt va ser que em van dir si els hi dono diners, d'aquí 2 dies els hi hauré de tornar diners. Per tant, la meva finalitat no és donar diners. La meva finalitat és buscar-los feina perquè ells es guanyin els seus propis diners. غيرنا باش نديرو المشروع ديال لي ماشين هذا باش نحافظوا على الماء. Estan molt agraïdes que s'hagi pogut fer aquest projecte de venir aquí a netejar tota la... per aconseguir netejar tota la roba. So they want to save the water of the oasis, okay? La quantitat d'aigua Of the que desert. gasta i que no, del desert. With the help És a dir, que no... of the association of water of the desert. S'ajuden a que no gastar l'aigua. They pay electricity, they pay Amb els water. diners que fan d'això paguen tot, paguen l'aigua, paguen les treballadores, paguen la llum, tot. Necessiten material per rentar peces molt grosses per lo que és la pica, quan renten a mà, aleshores necessiten aquest tipus de material. Vull dir que si hi ha algú que els vol ajudar amb aquest tipus de coses, ells estan oberts a aquesta... Gracias Maria. Fer més coses d'aquestes que són coses molt barates i que ajuden a l'entorn a mantenir-lo net, a que la gent tingui més consciència. M'ha donat la sensació aquesta, que el que ells volen realment és que formar la gent d'allà, o sigui, aportar-los eines perquè siguin autosuficients. I ells, molt despresos a ajudar amb el que calgui. Els números. 10. Estan segrestats. Up to the, you know, the 21. نضيح اليوم بالزمغور تغنى لا Ells ens demanaven diners per roba per dona, home, nen... Allà és un clima... Hi ha molta gent que viu a les muntanyes, són gent molt pobra, que no tenen recursos, i a part per un equip de so, per tal de poder fer, quan ells fan festes, celebracions, discursos, un equip de so que pogués sonoritzar tot el que ells tenien. I arrel d'anar parlant amb el vicepresident i anar concretant coses, doncs al final vam dir ho hem de fer-ho i vam anar-hi. بلاتي هذه صور الرسومات ¿Qué te wifi? تي ويفي تي ويفي تي USB ترخيطة ميموريا. بسم الله. Thank you very much, Mata. Thank you very much. Yes, yeah. Picture, President. Thank you. Merci bien. Merci. Vous êtes bien. Amb el cotxe per la carretera que anava de Rachídia a Gulmima i vèiem el desert, tot com és un desert, que no hi ha res, només hi ha sorra, i el sol anava caient perquè era al vespre, anava caient el sol, i de cop i volta
vaig veure que tot el desert brillava, és a dir, la sorra brillava. I aleshores, quan m'hi vaig fixar, és que brillava perquè hi havia vidres trencats i molta brossa de plàstic. Aleshores, clar, arribes a pensar com ha arribat a fer-se malbé aquest món que estem vivint. On poseu el bebè? Fica-la allà baix. És noia, Mireia. Vale, doncs fica'ls allà. Ah, mira. Clar, tota la... Això què és? Noia o noia? Això és noia. O dona, sí. Noia, dona i de tot ja. La noia va cap aquí. Vigila, sí, perquè si no... Aquí. Ah, això, 12. 10 samarreta, no 10 samarreta. Tot això, noia, això era la jaqueta. Noies, és veritat. Noia i jaqueta. Les jaquetes noves. No, que quan ho documentem hem de dir Això ho hem de dir al Gavi, que és el que grava. Però quan ho fem, sí. I les maletes de solidaritat. Bueno, i aquell home de Sallent de la botiga de roba que ens va donar un munt d'equipació de... Bueno, això No sé, ens ho això hem el d'apuntar. Jauat. Això ho sap el Jauat, jo no en tinc ni idea, Aquesta roba ens la va donar una associació que es diu Nou Sol i aquesta roba ells la van preparar per poder-la fer arribar als camps de refugiats de Grècia. Però era més costós enviar aquesta roba a Grècia que el valor de la pròpia roba. Per la qual cosa, doncs, clar, la tenien allà que no en feien res i quan ens van conèixer nosaltres doncs ens van oferir el donar-nos-ho per fer-ho arribar el més aviat possible al Marroc. Estem recollint roba en uns contenidors en la qual aquí, a Catalunya, nosaltres això ja no ho volem o ja ho donem per d'allò, amb desús. Amb ells, amb un gest d'una maleta, pots fer jo crec que pots treure molta satisfacció d'ells, vull dir, ells els gratifica molt el fet de tenir una muda, perquè arriben els hiverns i són durs, perquè tenen uns carrers que no estan asfaltats i que les espardenyes s'espatllen més, perquè amb unes han de passar tot l'any, i aquí quan ens cansem d'unes perquè han passat de moda, no perquè estiguin espatllades.
el día que estábamos repartiendo la ropa, bueno, que he visto una chica que la veo que tiene mucho encargo, que es familiar, y me ha dado pena. Por eso que necesitaba, que veo que necesita mucha ayuda y tenía que darle algo que necessita. Ha estat enriquidor, ens ha servit per conèixer com viuen o com treballa una altra entitat en el territori en el que vam anar a veure, ens ha servit per conèixer la cultura, l'entorn, les persones que viuen en allà, i saber que tenim molta feina per fer. Jo, si veig un rètol, abans el visualitzo per el disseny que poder per lo que hi ha escrit, i el paisatge em va frapar molt, no? Que també hi havia molta diferència, tant punt ets en un lloc que és bastant verd com ets en un lloc que és tot desert, no? Moltíssima feina a fer. Nosaltres senzillament vam obrir una porta que ens va obrir l'associació d'allà, de Gulmima, i aquesta porta no la podem tancar.